Molt bon dimecres. Avui encetem aquest informatiu tot recollint les diferents llistes electorals que concorren a les properes eleccions municipals, en aquest cas, per exemple, a Vilafranca. Ho acompanyem d'altres informacions destacades que recordem tot seguit en els titulars. A Vilafranca es presenten 9 llistes a les eleccions municipals, la xifra més alta de l'actual etapa democràtica. Un macrooperatiu contra el cultiu de marihuana al Baix Penedès i al Tarragonès ha permès detenir, de moment, 10 persones. La Universitat Politècnica de Catalunya a Vilanova veu amb bons ulls l'aplicació del pla de xoc que ha d'afavorir el relleu generacional i reduir la precarització entre professorat i personal tècnic de les universitats públiques catalanes. Com dèiem, avui s'han publicat al BOE les llistes de les diferents formacions que concorren a les municipals del 28 de maig en els diferents ajuntaments. A Vilafranca se'n presenten 9 de llistes, és de fet la xifra més alta de l'actual etapa democràtica. Avui s'ha fet públic i hi ha marge fins al dia 30 per presentar les reclamacions. Serà el cas, per exemple, d'Esquerra de Vilafranca, atès que la Junta s'ha equivocat i ha publicat la llista dels republicans amb els noms d'una altra de les candidatures. A la capital de l'Alt Penedès hi ha rècord de llistes presentades, que en les últimes eleccions, les del 2019, van ser 7 les candidatures que es van presentar. El nombre més elevat fins ara havien estat les eleccions del 2007 i les del 2011, amb 8 candidatures. I aquest 2023 seran 9. Junts, Esquerra, el Partit Socialista, la CUP, Vilafranca en Comú i Ciutadans, que ja tenen representació al consistori, i a més del PP, que ja havia format part de l'Ajuntament en anteriors mandats, i finalment dues novetats que es presenten per primera vegada. Vox, amb una llista que encapçala l'advocat Víctor Orlando Muñoz Ruiz, i Valents, amb una llista encapçalada per el policia local Albert Navarro. El candidat de Junts per Vilafranca és Aureli Ruiz i assenyala que la seva llista la componen persones preparades i implicades en diferents entitats de la vila que coneixen la ciutat. El seu principal objectiu és fer que Vilafranca sigui una ciutat viva i per això planteja una ciutat universitària. El candidat d'Esquerra és Pere Sàbat, parla d'una llista plural, diversa i amb ganes d'obrir una nova etapa. Per això diu que l'objectiu és reactivar la ciutat. El socialista Francisco Romero encapçala una llista que qualifica de molt municipalista, que combina experiència i gent independent. Per Romero, la prioritat és l'alcaldia de proximitat. Marta Soler es presenta com a candidata a l'alcaldia per la CUP amb una llista on destaca la continuïtat perquè recull candidats dels diferents mandats des de fa 20 anys que tenen representació al consistori. La seva prioritat és crear una empresa municipal de serveis. L'altra candidata femenina és Montse Romagosa de Vilafranca en Comú amb una llista diversa que considera un reflex de com és la vila. Treballaran amb l'objectiu d'una Vilafranca per tothom. I Eladio García repeteix el capdavant de Ciutadans amb una llista que descriu com a compensada, amb jubilats, empresaris o treballadors. El seu repte principal és la millora de la seguretat. Canviem de qüestió per explicar que la Guàrdia Civil ha detingut almenys 10 persones en el macrooperatiu que s'ha fet en 16 domicilis dels municipis del Vendrell, Calafell, Creixell, Cunit, Roda de Berà, Albinyana i Altafulla, entre el Tarragonès i el Baix Penedès. Els arrestats formen part, suposadament, d'un grup criminal albanès. Els registres han començat al voltant de les 5 de la matinada d'aquest dimecres i s'han fet de forma simultània en l'operatiu. S'han desarticulat diverses plantacions de marihuana. La investigació de l'operatiu Oasis Tarragona va arrencar l'octubre passat i ha suposat el registre de 16 domicilis des de les 5 de la matinada d'aquest dimecres fins pràcticament aquest migdia. En el dispositiu han intervingut uns 200 agents de la Guàrdia Civil i de les policies locals, així com el grup especial d'assalts i un helicòpter. Han trobat plantacions de marihuana indoor a 14 de les 16 cases registrades. Segons el portaveu de la Guàrdia Civil, han intervingut plantes en diversos estats de floració, material per cultivar i una quantitat de diners important.
Pel que fa als detinguts, almenys s'han arrestat 10 persones en els habitatges registrats, segons el primer balanç policial. De fet, en la majoria d'ells, 14 dels 16, han desmantellat plantacions indoors. Segons fonts de la Guàrdia Civil, es tracta d'una banda organitzada que porta estrangers a la costa tarragonina perquè es dediquin a la plantació de marihuana i que pràcticament no surten de l'habitatge. Segons sembla, el destí final de la droga desmantellada són països europeus i la droga es cultivava aquí perquè les lleis són més laxes. Expliquem també que la Generalitat ha presentat un pla de xoc que ha d'afavorir el relleu generacional i reduir la precarització entre professorat i personal tècnic a les universitats públiques catalanes. La mesura ha arribat 2 mesos després de l'aprovació de la nova llei espanyola del sistema universitari i, en part, el pla ha de donar sortida econòmica a alguns aspectes que marca aquesta nova normativa, entre ells la reducció del nombre de professors associats, el que obligarà els centres universitaris a augmentar el nombre de professors permanents a les seves plantilles. La UPC, a Vilanova i la Geltrú, veu amb bons ulls l'aplicació d'aquest pla de xoc. L'Ernest és professor associat a la Universitat Politècnica de Vilanova des del 2009, quan es va crear el grau de disseny i desenvolupament de producte. Té el seu propi estudi de disseny a Vilanova i, com a professor, concentra les seves 6 hores lectives els dimecres. A partir del curs que ve, les haurà de reduir a 4, amb la conseqüent pèrdua de compensació econòmica que això li suposarà. No li serà gaire problemàtic perquè la seva activitat principal és una altra. Aquest és el perfil majoritari entre els professors associats a les universitats, una figura que va créixer en els anys de crisi econòmica i que ara es veu afectada per la nova llei universitària aprovada el passat mes de març. En molts casos, com a la UPC de Vilanova, aquest tipus de professorat, que té una altra activitat principal, molt sovint aporta a les classes una mirada externa i més propera a la realitat empresarial, i a la vegada també en pot obtenir un retorn que no només és econòmic. Sempre m'ha agradat molt aquest contacte, aquest vincle amb l'alumnat, no? Al final, en el cas del disseny, has d'entendre molt bé la realitat i el jovent és una realitat viva que canvia i, igual que jo intento portar al màxim doncs, a l'alumnat, l'alumnat també m'aporta a mi, no? Aquesta visió jove, no? de la societat que en el cas del disseny, el disseny de producte, doncs és molt important conèixer-la. Però l'afectació és sobretot per a les universitats, que a més de reorganitzar horaris per la retallada d'aquestes 2 hores, han de reduir fins al 20% el nombre màxim de professors associats que poden tenir a les seves plantilles, la meitat del que tenen ara. Una reducció que es compensarà amb la possibilitat de contractar més professors permanents amb la convocatòria de concursos públics. De fet, alguns dels associats ho podran ser si compleixen els requisits que es demanen. La Generalitat ha anunciat recentment un pla de xoc dotat amb 65 milions d'euros amb 2 objectius. Facilitar l'estabilització dels associats que puguin i vulguin passar a ser permanents i resoldre una altra preocupació a les universitats catalanes, la del relleu generacional. Aprofitarem aquests concursos per a captar gent bona, gent més jove, que són els que han de fer el relleu. Perquè, clar, ja estem amb una mitjana, dintre de l'OPC estem amb una mitjana de 58 anys. Per tant, tots aquests concursos que comencen ja, al mes de juny ja començaran els concursos, ha de ser també per captar i fer el relleu generacional. Ha d'anar paral·lelament una cosa amb l'altra. I el finançament no s'ha d'acabar, no s'ha d'acabar. Aquest curs, dels quasi 170 professors que té la Universitat Politècnica de Catalunya a Vilanova, el 42% són associats, o sigui que els haurà de reduir a la meitat. Les universitats creuen que aquests canvis no perjudicaran la qualitat del seu ensenyament si hi ha el finançament necessari per compensar-los. Ahir es presentaven les Fires de Maig de Vilafranca d'aquest 2023, que tornaran a convertir-se en el gran aparador multisectorial d'empreses i comerços, no només de la capital alt-penedesenca, sinó de tota la comarca. Tindran lloc entre el 12 i el 14 del proper mes de maig. Del 12 al 14 de maig, les fires seran un any més el gran aparador dels sectors comercials i empresarials, tant de Vilafranca com de la resta de la comarca. De fet, el 65% dels expositors són de Vilafranca. Si ampliem al Penedès les xifres del 75% i si ens referim a la vegueria Penedès, arribaria ja al 84%. Precisament aquesta elevada presència d'expositors locals i comarcals és el que, segons explicava l'alcalde Pere Regull en la presentació de les fires d'aquest 2023, dona força i justifica que any a any es tornin a fer. Les fires tenen raó de ser. Home, doncs mira, si tinc el 75%, el 80% de gent de la comarca, i d'entre Vilafranca i comarca, que vol tirar endavant les fires, vol dir que van bé. Si no, no vindrien, tampoc. Per tant, si no, no vindrien. Vindrien els de fora.
i vindrien els de fora i agafarien els diners d'aquí i els prendrien cap fora. I ara fem al revés, intentar atraure molta gent de fora que vinguin i ens deixin els diners aquí. Bàsicament és això, és senzill. De la seva banda, el regidor de Promoció Econòmica, Joan Manel Montfort, comentava que en aquests moments ja s'ha superat el centenar d'expositors i posava en valor també el fet que el 70% són repetidors i, per tant, refermen la confiança en les fires per donar a conèixer els seus productes. Montfort destacava sectors com el de l'automoció, que representa el 29% dels expositors, la maquinària agrícola, que és l'11%, o l'associacionisme, que arriba al 12%. Aquest any també han detectat molta presència d'empreses instal·ladores de plaques solars. En representació de les empreses que participen de l'organització de la comissió de fires, Max Margalef destacava la important presència d'empreses del sector de la maquinària agrícola que mostren sempre les darreres novetats a la pagesia de la comarca. Una maquinària doncs, que contamina menys, que té unes motoritzacions més adequades de respecte al medi ambient i després també que ajuden molt a la productivitat en unes èpoques tan complicades com les que s'estan vivint a nivell agrícola, degut a la situació del món agrícola i també a la falta d'aigua que estem vivint, no? Aleshores, doncs, sí que es veurà doncs, un esforç per part de tots els expositors per portar maquinària que intenta, doncs, també contribueix a tenir més productivitat i doncs, a tenir menys consum i a contaminar menys. Les fires engegaran el divendres 12 de maig amb la conferència inaugural a l'Auditori Municipal que oferirà Mònica Mendoza, amb el títol Les 12 úniques maneres de captar clients. Serà a partir d'un quart de 10 del matí. Clam unànime de diverses entitats i associacions de Sitges per acabar amb les traves amb què es troben a l'hora d'organitzar esdeveniments. Aquest clam és fruit d'una taula rodona que es va fer dissabte en el marc de la presentació de Barraques de Sitges 2023. Les entitats diuen que cada cop els costa més dur a terme propostes culturals. Problemes a l'hora d'utilitzar altaveus, dificultats per organitzar esdeveniments a la via pública, documentació excessiva, mala comunicació entre els departaments de l'Ajuntament... Aquests són alguns dels problemes amb què es troben les diferents entitats i associacions de Sitges quan organitzen actes, ja sigui al carrer o dins les mateixes entitats. La Societat Recreativa El Retiro, per exemple, explica que per fer esdeveniments culturals als seus jardins necessita un informe d'impacte acústic. Asseguren que, sense aquest informe, no poden fer cap tipus d'acte, ni tan sols una audició de sardanes perquè superaria els decibels permesos per la normativa. El Casino Obrador Suburense té una problemàtica gairebé igual a la del Retiro quan fa activitats al jardí. És per això que totes dues entitats consideren que s'hauria de modificar l'ordenança de soroll de Sitges per encabir-hi els actes culturals. S'hauria d'ampliar o de poder negociar amb ajuntament i tècnics de l'Ajuntament, ampliar aquest edicte o aquesta ordenança, perquè així tant les entitats que volen fer esdeveniments culturals com els tècnics, també, que fan la seva feina, puguin estar emparats per aquesta ordenança. La modificació de l'ordenança de soroll és necessària, sobretot per aquests actes que et deia que són reiteratius a l'any i que són importants. No podem... veure Sitges ni contemplar Sitges sense tots els esdeveniments que tenim i que la majoria estan organitzats per la societat civil. Aleshores hem de posar les mesures perquè preservar-les. La manera més fàcil és modificar l'ordenança, però també creant una oficina de suport a les entitats per preparar aquests expedients i que quan arribin a l'Ajuntament doncs, ja estiguin en condicions perquè siguin aprovats. L'Ajuntament de Sitges entén les preocupacions de les entitats i no es tanca a modificar l'ordenança, tot i que ho haurà de fer el nou govern. S'ha de fer aquesta revisió de l'ordenança i adequar-la a les normatives actuals, perquè també les normatives generals també han variat, i a la situació també una mica de les activitats que es realitzen. D'altra banda, l'Agrupació de Balls Populars de Sitges assegura que hi ha mala comunicació entre els departaments de l'Ajuntament. A més, la Colla Jove de Castellers afegeix que d'any en any canvien els requisits tècnics i això fa difícil organitzar actes. El mateix li passa al Casino Prado. És per això que moltes d'aquestes entitats demanen més empatia cap a l'Ajuntament, que s'excusen que arriben unes 900 demandes d'ocupació de via pública a l'any.
A més, també volen que la regidoria prioritzi la gestió de les activitats de les entitats culturals abans que els actes d'empreses privades. L'Ajuntament ho està treballant. És que és un continu. Cada dia estem fent més d'una cosa i moltes coincideixen en una mateixa ubicació. Llavors, aquesta cerca de l'equilibri de tenir activitats però també el descans veïnal ens fa que tinguem que valorar altres factors que no tot es pot fer. I hem d'analitzar quines coses ens aporten valor aquí al municipi, és participatiu dels nostres propis vilatans. Vull dir, tots aquests factors que semblen una mica més intangibles, però que realment és el que ens ha de prioritzar per saber tot el que volem fer i quines volem fer. D'altra banda, les barraques de Sitges consideren que l'Ajuntament demana documentació excessiva que, segons ells, no seria necessària, com fer un pla d'autoprotecció pels concerts de l'estiu. Al final, el tema del Pau, si s'ha de fer, es fa. No és un problema, però lògicament tot això encareix els costos a l'hora de fer el pressupost. Si nosaltres per llei posés, escolta'm, és necessari un Pau, nosaltres seríem els primers que ho faríem. Però és el que diem sempre, que a vegades queda molt a judici de la interpretació que en facin els tècnics. És per tot això que diverses entitats demanen crear una taula amb tècnics, polítics i el sector cultural de la vila per trobar solucions a totes aquestes problemàtiques. Us expliquem també que el Festival Músic Veu organitza un concert i un sopar solidari elaborat per reconeguts cuiners i pastissers catalans. Fa uns dies es presentava aquesta proposta a l'Alt Penedès. El Festival Solidari Músic Veu organitza per dissabte, dia 27 de maig, a l'Hotel Boutique Font de la Canya Baikal Blai, un concert i un sopar solidari a benefici de la Fundació Amic Joan Petit per la investigació del càncer infantil dels hospitals de Sant Joan de Déu i de la Vall d'Hebron. El concert s'iniciarà a les 8 del vespre a càrrec de la Fredis Jazz Band, que estarà acompanyada per 6 solistes vocals sota la direcció del músic Enric Alegre. Posteriorment tindrà lloc el sopar solidari 3 estrelles, en el qual hi participaran destacats cuiners catalans com Jeroni Castells, Carles Gaig i Cristian Escrivà, juntament amb el xef de Cal Blai, Fèlix Aranda, que prepararan un menú exclusiu que es maridarà amb vins i escumosos de la comarca. La divulgació en l'àmbit de la pediatria i de l'oncologia infantil i en aquest cas doncs, treballar des de la perspectiva de la gastronomia, reconeixent d'espais i l'enologia que ens embarcarà durant aquell sopar solidari. Els tiquets ja estan a la venda a www.musicveu.cat i a www.topticket.cat i també estaran disponibles a la taquilla del Fòrum Verger Balaguer. Posar en valor els llibres que més agraden entre el públic infantil i juvenil i promoure la lectura en aquestes edats. Aquests són alguns dels objectius dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove, que impulsa el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. La Biblioteca Terra Baixa del Vendrell s'hi ha sumat aquest curs a l'experiència. Són nens i nenes d'entre 9 i 12 anys que avui han de decidir quines seran les publicacions que, segons el seu parer, mereixen el Premi Atrapallibres. Doncs anem a votar l'àlbum Sonacai, tan xulo i bonic. Quina votació obté el Sonacai? Vots amunt? Per primera vegada formen part com a jurat d'aquest certamen que convoca el Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil. Tenen dues modalitats d'inscripció a nivell individual, o sigui, ho pot fer qualsevol nen en aquesta franja d'edat llegint-se els llibres i votant des de casa, o si no, en grupal. I llavors, des de les biblioteques, des de les escoles, s'acostuma a fer. Llavors, aquest és el primer any que ho hem decidit fer i bueno, estem molt contents de com ha anat i els nens superil·lusionats. Havia vingut a la biblioteca a llegir i vaig veure un cartell i... Com a mi m'agrada molt llegir, vaig provar-ho per veure com eren els llibres, que jo no escollo. A l'octubre es va oferir als participants 3 llibres editats l'any passat per a cada franja d'edat, de 9 a 10 anys, de 10 a 11 i d'11 a 12. Un cop gaudits, la deliberació no ha estat fàcil. No ho tinc molt clar, perquè tots són molt bons i tots són diferents. Es titula Mira. Va d'una noia que té molta vergonya i no sap com solucionar-la fins que l'apunten a unes classes de ball i se'ls hi treu com la vergonya. M'ha agradat molt el de l'Evi i els animals, perquè era una que podia parlar mentalment amb els animals i era molt xulo.
Però tant el plaer de la lectura d'aquests títols com el fet d'aportar la seva opinió han estat una gran experiència. A mi m'ha agradat molt formar part d'aquest jurat perquè tu pots decidir qui és el guanyador d'un premi. Mai ho havia fet i és una nova experiència. A part d'estar amb altra gent, pots valorar llibres i mai ho havia fet. Aquest dimarts a la tarda i després d'escoltar els propis autors a través de la xarxa parlant de les seves obres, el jove jurat de la Biblioteca Terra Baixa ha decidit que els llibres més valorats siguin La venjança dels mofetes, de Roddy Doyle, L'Evi i els animals, de Matt Haig, i Mira, de Tina Vallès. El veredicte se sumarà al que sorgeixi de la resta de participants de Catalunya i a mitjans de maig es coneixerà el resultat definitiu del Premi Atrapallibres. Us parlarem ara dels gegants grossos i els gegantons de Vilanova i la Geltrú, que arriben enguany als 75 anys de la seva recuperació. L'any 1948, la colla de geganters ha volgut organitzar un seguit d'actes per poder-ho celebrar. Una trobada amb gegants vinguts de diferents ciutats i també la recreació de la primera cercavila d'aquests gegants són els actes més destacats. Tot plegat servirà també per mostrar la restauració dels gegants grossos que ha culminat i així també la darrera renovació dels gegants de Vilanova. Són imatges dels anys 50 quan tot just s'acabaven de recuperar els gegants grossos i els gegantons de Vilanova. El gegant de la Porra i la geganta grossa daten de l'any 1709, però per conseqüències de la Guerra Civil van desaparèixer i no va ser fins al 1948 que, gràcies a la Casa El Ingenio de Barcelona i a les aportacions econòmiques dels vilanovins, arriben els nous gegants al municipi. L'esclat de la Guerra Civil va enxampar les parelles de gegants, l'Heroi i la Pubilla, el Drac i la Mulassa, de Camí a Barcelona, en un motiu, una exposició que es va fer allà a Barcelona. I ens van poder anar a buscar i van desaparèixer. No es van poder recuperar. Va ser l'any 1948 quan un grup de persones del Foment Vilanoví van formar una comissió per recuperar les parelles i el drac. El dia 5 d'agost de 1948, els gegants grossos i els gegantons van ser recuperats i van tornar a lluir per primera vegada pels carrers vilanovins, tal com recull el llibre de gegants i de més entremesos de Vilanova i la Geltrú. Enguany fa 75 anys d'aquest esdeveniment i la colla ho ha volgut celebrar recreant aquesta primera cercavila el proper 1 d'agost. Recrearem aquell 5 d'agost del 1948 amb un cercavila històric, per dir-ho d'alguna manera, que sortiran només la part vilanovina d'aquell 5 d'agost. Aquell dia van sortir les dues parelles de gegants, el drac, la mulassa i diables. El proper 29 de juliol, la colla de geganters de Vilanova també ha organitzat una trobada de gegants amb parelles de ciutats importants i, segons afirmen, elements que encara no s'han vist mai a Vilanova. La trobada servirà per mostrar la nova imatge dels gegants grossos que aquest any se sotmeten a una restauració a càrrec de l'artista Aitor Calleja, que ja ha renovat també els gegantons de Vilanova i els gegants de la Geltrú. Tots aquests actes que heu detallat tenen diferents connotacions. Uns perquè seran insòlits, aquesta cercavila del dia 29, amb parelles que difícilment, i no farem spoiler, difícilment podrem veure en altres ocasions, aquesta cercavila històrica que no deixa de ser un homenatge de les colles cap a la ciutat i de la ciutat cap a les colles, i després aquesta ja tradicional baixada de gegants. Aquest nou logotip dels 75 anys de la recuperació dels gegants de Vilanova és obra del membre de la colla Arnau Garcia, on hi ha volgut plasmar les dues parelles de gegants a través d'unes figures geomètriques que representen les viseres per on hi veuen els geganters. I el Corpus de Sitges ha estat declarat Festa Patrimonial d'Interès Nacional, una catalogació que arriba 6 anys després de la primera sol·licitud i que s'atorga a festes que tenen un arrelament i una rellevància especials. Aquesta catalogació permet, de fet, que els actes i elements d'aquestes celebracions mantinguin la seva essència original. Sitges es converteix, doncs, juntament amb Barcelona, en l'única localitat en disposar de dues celebracions amb aquesta catalogació, la màxima atorgada per la Generalitat. El govern, a proposta del Departament de Cultura, també l'inscriurà al catàleg del Patrimoni Festiu de Catalunya.
La Festa Major de Sant Bartomeu i Santa Tecla i ara el Corpus són, doncs, festes patrimonials d'interès nacional. La declaració arriba, entre altres motius, pel valor històric i col·lectiu d'una celebració que a Sitges està documentada des de l'any 1358. Al llarg del segle XIX es configuren i es fixen bona part dels principals elements de la festa, les catifes de flors, la participació dels gegants a la processó i l'ou com balla. El Corpus de Sitges està organitzat per l'Ajuntament Sitgetà i la Comissió Municipal del Corpus. I avui recollim també que el martinenc Pol Retamal ha estat reconegut com a millor atleta català 2022. Un excel·lent colofó, doncs, a una temporada que ha de servir per continuar treballant de cara als Jocs de París. L'esforç i els èxits de la darrera temporada s'han vist recompensats per Pol Retamal, que aquest passat dissabte rebia el guardó a millor atleta català del 2022 en la Festa de l'Atletisme Català. Una gala en la qual també va brillar la vilafranquina Xènia Benach, que rebia reconeixements pels rècords de Catalunya en 60 i 100 metres tanques. Pel que fa a Retamal, la seva gran actuació al llarg de la temporada passada als Campionats d'Espanya, on es va endur el títol estatal de 200 metres llisos, ha estat un dels motius de pes per rebre aquest reconeixement. I el meu entrenador era qui ho veia, que jo podia sortir i fer grans coses a l'aire lliure, però jo no ho veia molt clar. I, ostres, al final, doncs, tenia l'oportunitat de participar en el Campionat del Món i quedar sisè d'Europa, la veritat és que no m'ho esperava. Tot i així, també t'haig de dir que esperava que hi hagués algun altre atleta que hagués sigut millor que jo. Però, bueno, és el primer premi i espero que en vinguin molts més, evidentment. A banda del Campionat d'Espanya de l'any passat a Nerja, el martinenc també feia mèrits per participar al Mundial. Però, finalment, circumstàncies alienes a ell no li permetien prendre part en la seva prova estrella, sí en els relleus. Enguany és un dels atletes més en forma i confia en treure's aquesta espineta el mes d'agost al Mundial de Budapest. I és això, la meva progressió fins ara a nivell atlètic ha millorat i crec que estic en el punt àlgid. Per tant, jo crec que pot arribar un cap de setmana, si més no igual que el passat a Nerja, i a tot això el que pugui venir al Mundial de Budapest. Va arribar la pandèmia i tot el calendari s'ha escurçat i s'ha fet tot més compacte. Llavors venim d'uns anys en què tenim, l'any passat va ser el Mundial, aquest any tornem a tenir Mundial, cosa que normalment no passa, però són oportunitats que es van donant i que són ambicioses i en les que ens hem de veure sí o sí per tal de poder arribar en un futur a París. Aquesta gran generació d'atletes al Penedès segueix donant grans notícies i tot apunta que el futur pot continuar sent molt esperançador. La pista de la zona esportiva s'està convertint en una de les millors pedreres de l'atletisme nacional. Fins aquí el repàs de l'actualitat d'aquest dimecres pel que fa al Gran Penedès. Tornem demà.